des del racó us recomanem un àlbum il·lustrat magnífic. L'autor Sebastián Pérez i l'il·lustrador Justin Brax tornen a fer conjuntament un altre llibre, després de Fill de Dracs i El cor del pirata. Ens trobem amb uns àlbums il·lustrats de format molt gran, perquè així puguem gaudir de les magnífiques il·lustracions de cada pàgina i endinsar-nos en les històries que ens presenten. En aquest últim llibre, El darrer llop, en Milo, un jove arquer, abandona el seu poble per anar cap a terres desconegudes. Té por, però és valent i fa el cor fort. Sap que només ell pot enfrontar-se al darrer llop. Més que un animal, es tracta d'un udol que ve de les muntanyes i aterroritza els veïns del poble, però el combat no és com s'havia imaginat. El jove Milo torna al poble després d'uns dies i allò que ha viscut l'ha fet canviar molt. Ja no és un noi, potser encara no és adult, però ara sí que té una missió clara i difícil: portar la serenitat i ensenyar als seus a conviure en pau. Una història de pacifisme, generositat, que és un regal pels sentits. La vista, el tacte i l'olor del llibre nou i l'oïda, perquè hem de llegir en veu alta acompanyats d'aquells que estimem. Fins aviat.